Hola família! Seguim amb el nostre canal de difusió i de donar a conèixer llibres de cultura popular i tradicional, acompanyats del cap gros de la Terada i Llibreria i de la veu de l'Emma, que fa de les preguntes que us podrien acudir a vosaltres quan us apropeu a la parada. Aquest llibre, n'hi ha més d'aquesta col·lecció que només és aquest? No, és una col·lecció molt interessant en la que hi ha un follet que es va voltant les diferents tradicions, va coneixent les diferents formes d'entendre la cultura popular i tradicional. No se n'han fet gaire, però bueno, trobem un de gegants i bestiari, trobem un sobre el Nadal, en trobem uns quants. Qui ha fet aquests dibuixos? El que els ha fet és un il·lustrador que ens agrada molt, que és en Subi, de Sant Bartomeu del Grau, i el qual il·lustra d'una forma molt maca un conte com és La Vella Quaresma. En aquest llibre hi ha només la Vella Quaresma o també hi ha el Carnaval? No, en aquest cas, per això m'agrada molt aquest llibre, parla única i exclusivament de la Vella Quaresma. I a més ho explica d'una manera molt divertida, que busca, imagineu-vos que al vostre poble hi ha una àvia que us sembla que és la Vella Quaresma, que no li veieu mai als peus, però que cada divendres quan l'aneu a visitar, a l'entrada de casa seva, el primer divendres, hi ha 7 sabates, el segon divendres, 6. Però que a més ens trobem que cada divendres quan hi anem ens proposa plats que no porten carn. Per tant, és una forma molt divertida d'apropar-nos al que és la tradició de la Vella Quaresma. El fullet aquest el veurem per totes les pàgines o, per exemple, només a la primera, a la segona? No hi surt massa totes, de fet serveix una miqueta d'introducció al tema, però busca una miqueta de dir, a part que ho podem buscar de tant en tant, aquí és petitet, tot bonic, però és com si ell fos el qui s'ho mira des de dalt d'una estanteria de la casa i us explica la història. Diríem que ell és el narrador. Sí, correcte, és la millor manera de definir-ho. Qui ens dona les receptes dels plats del peix? Doncs saps que ara no me'n recordo, per tant ho miro enrere, perquè al part del darrere sí que hi ha, per exemple, diferents cançons tradicionals, explica una miqueta la tradició pels pares, però jo diria que del bacallà no ens dona cap recepta de menjar, tot i que sí que ens recorda que no és només la nostra cultura l'única que passa períodes que no menja carn. Hi ha moltes altres cultures d'arreu del món que fan aquestes quarantenes per salut. Quants nens són? En aquest cas hi eren els dos protagonistes que van a veure a la Vella Quaresma. Ells creuen que és la Vella Quaresma i llavors és un nen i una nena. Perdó, i un altre nen. Són un dels nens principals. Hi ha més personatges a part d'ell? No, a part d'ells, a part dels que dibuixen i la Vella Quaresma, són els personatges principals. Ho deixem així i demà continuem.